Benvinguts! Gràcies. Això ens està passant, som a TV3, és un quart en punt de nou. Podeu seure. Ja feu com la gent aquesta que no va mai a missa, que el capellà li ha de dir tot. I prou feina té el capellà. Exactament. Moltes novetats avui pel que fa a la Covid, eh? Moltes. Massa, pel meu gust. De veritat, no, en sèrio. Vull dir, Catalunya eliminarà les quarantenes a les escoles. Hem llegit al matí. Al migdia, la vacuna catalana, la que es dirà Vacucat, suposo, jo com li diran? En Xeneta, també, com el satèl·lit aquell? Bueno, la vacuna catalana ha entrat en l'última fase de proves. I, en tercer lloc, tornaran a obrir les discoteques. Però, bueno... Com que sou habituals, no, tots, veus? Ja, no. Masses novetats. És un garbuix, això. Avui era el caos. Els pares portant els nens a la discoteca... Nen, mira, et posa la vacuna catalana al Sutton. La vacuna catalana. I què fa? Combat el virus amb una taula de diàleg? No l'infectis, no els donis la imatge que volen. Ni una molècula a terra. Escolta, atenció al tema de les discoteques, que per fi obren de nou. No demanaran ni el passaport Covid per entrar. No, només el DNI per acreditar que no ets l'Argimon i et rebentin la cara, hòstia. A veure, perquè s'havia de tenir cuidado, perquè era un focus d'infecció, allò. Sí, bueno. Bueno, ho continua sent, però d'altres coses, eh? Ja era hora que obrissin, també. Jo, l'últim cop que vaig anar a una discoteca, van sonar els Sirex, senyor. Vull dir, ja tinc com una mica de... Què vols que et digui? Què vols que et digui? Sí, no ho diguis. Si jo tuviera una escoba... Allò eren lletres. Això. Allà hi havia com missatge, m'entens? No era com la Rosalia. Te quiero ride como a mi bike. No. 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 Si jo tuviera una escoba, quantes coses barreria? Ara, missatge. Tampoc demana res de l'altre món. Exacte. Una escombra, joder. És així la lletra, eh? Si jo tuviera una escoba, joder. Bueno, parlant d'oci nocturn, avui Jan Laporta ha presentat l'informe del anomenat forènsic. El Barça és mort. No. Home, no m'estranya. Jo hagués dit que estava en coma, però vaja... No. No, ho he après avui, eh? Forènsic és la paraula per dir auditoria exhaustiva, diguem-ne. Jo no en tenia ni idea. M'ha fet un forènsic i jo he pensat, hòstia... Però és aquesta gent d'ADE. Sí, sí, exacte. Sí, sóc el CEO de l'empresa tal. Tu ets l'encarregat, que és com s'ha dit sempre. L'ha fet per repassar els números de la Junta d'en Bartomeu i en la porta explicar les conclusions en unes acusacions molt dures. I aquesta agència el que va determinar és que hi havia un quadre d'operacions que presentaven pagaments sense causa, pagaments amb causa, però amb una causa falsa, i pagaments desproporcionats. Hi havia un modus operandi recurrent que evitava els controls interns de determinades operacions. Em refereixo a operacions econòmiques que no passaven pel control de la Junta. Bueno, total, que... No té res, però ho ha d'anar a la presó. Ho ha de pagar, Toni. Que sí, causes mal pagades, causes sobrepagades i causes que no existeixen. El triplet, com se'n diu en el món del futbol. Suficient. En fi, és tan fort que el Barça ho ha portat a la Fiscalia, eh? I ha dit alguna cosa en Bartomeu, d'augment? Bueno, sí, però no s'ha entès res, com acabi davant del jutge. 27 dies de judici, taquígrafs amictus, si es posa nerviós, a més. És un problema afegit. Però, en fi, canviant de tema, el ministre d'Interior espanyol, Grande Marlaska, està preparant un pla per fer venir a Catalunya més policies i guàrdies civils. Home! Justament... El que demanàvem! Exacte. It's raining men! Aleluia, saps? Vull dir, per favor, per favor. Què li demanaries? Imagina't... Què faràs la carta als Reis? Què li demanaries a Catalunya? Que ens arriben a enviar metges. No, no! I com els atrauran? Els hi pintaran a terra un caminet de croquetes congelades? Sí, per exemple. No. D'entrada els hi pagaran un plus de perillositat. Ah?
Que, bueno, en fi, jo porto tota la vida vint aquí i no me l'han pagat mai, aquest plus. Vull dir que tant de perill passo jo com els altres. Home, no? És que des del procés els guàrdies civils no volen venir perquè ho passen molt malament. A Catalunya diu que malviuen pel rebuig i l'abandonament de part de la societat catalana. Estic per adoptar un guàrdia civil? Sí. Que me'l donin vacunat i castrat, això sí. Sí, sí, sí. No, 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 que després... I desarmat, sí, també. Sí, que estic nerviós, bueno, doncs... Sí. Aquesta és la campanya que ha preparat el Ministeri perquè els agents vegin que a Catalunya s'ho passaran d'allò més bé. Amic policia, vine a gaudir d'una estada única a Catalunya plena d'activitats pensades exclusivament per a tu. Diverteix-te fent esport a l'aire lliure. Passa nits inoblidables a la vora del foc. I, sobretot, fes nous amics. Ah, els polítics tendiu a sobreprotegir-los, però segur que s'ho passaran molt bé. Colònies per a polis, porra dels vents. Ha canviat fins i tot la floreta dels vents, eh? En fi, avui torna l'entrevista improvisada, senyors. Que passi la Judit Martín. Judit, estàs preparada per saber les quatre opcions que t'enfrontes avui? Sí. I cada dia pesa més, això, eh? Epa! Ajudeu-me. A veure, quatre entrevistats per avui. Rafa Nadal, flamant campió de l'Open d'Austràlia. Bé. Floquet de neu, icona barcelonina. Barbie, la nina més popular entre els nens de tot el món i alguns dels seus pares, també. I la llibertat guiant el poble, de Delacroix. S'ha fet famosa a través de la cançó de la Rigoberta Bandini, que finalment no anirà a Eurovisió. Preparada? Estic... és igual. Portem una... Estàs guerrera. No, he pensat, si em feu fer aquell personatge, a veure com era sortit. Tenim solucions per tot, no et preocupis. Sí, això espero. Serà... Jesus Christ, Jesus... Rafa Nadal! Molt bé! Justament el que més s'aproxima a tu. Sí. De Manacor, tenista, de bona família, igual, tot com tu. Del tot PP. Igual. Tot, i dels mateixos braços. Sí. Doncs vinga, tens 10 minuts per preparar-te. De seguida farem l'entrevista improvisada amb en Rafa Nadal. Avui també ens acompanya en Marc Serrats. Però abans parlarem de la polèmica per l'escó de Pau Juvillà. Som-hi! Gràcies. Bé, avui és dimarts 1 de febrer. Tothom ha estat pendent del diputat de la CUP, Pau Juvillà, i la retirada del seu escó a petició de la JEC, que no són precisament les sigles de Jo estimo Catalunya. No, són de Junta Electoral Central. La decisió sobre obeir o no aquesta ordre, l'ordre de prendre-li l'escó a Pau Juvillà, recau ara sobre la presidenta del Parlament, Laura Borràs, una persona que té la seva pròpia porta a l'Imaginarium. Què fer? Què fer, en el cas de Laura Borràs? Desobeir i que l'empurin també a ella, o bé obeir i que l'acusin de botiflera, com van fer els seus amb el seu antecessor, Roger Torrent. Finalment, Borràs ha optat pel camí del mig. La presidenta del Parlament ha proposat als grups aturar l'activitat a la cambra fins que no hi hagi un informe intern sobre el cas Juvillà. Aturar el Parlament. Aquesta és la decisió. S'ha de dir que la notícia ha sorprès a molta gent, perquè qui sabia que el Parlament estava funcionant? Però, en fi, s'ha de dir que ha estat hàbil la presidenta, atura les activitats de la cambra mentre passa la patata calenta a una comissió i així ella evita prendre la decisió i ser inhabilitada per desobediència. Màgia Borràs, eh? I... Sí, té altres turcs, la Laura Borràs, eh? La voleu veure tallant Pere Aragonès per la meitat? La trampa es tanca amb Pere Aragonès i cap sencer en una meitat de la caixa.
Em sap greu, perquè no s'han de desvelar mai els trucs dels mags, però en aquest cas, per si estàveu patint per la salut de Pere Aragonès. En fi, al capdavant de la comissió que dirà si Juvillà ha de mantenir o no l'escó, hi haurà Jaume Alonso Cuevillas, diputat de Junts, que, per cert, és qui està amagat a l'altra meitat de la caixa d'abans. Bé, aquests moviments de Laura Borràs responen a la petició de la Junta Electoral que exigeix retirar l'escó de Juvillà abans de divendres. Què pot ser tan greu, tan absolutament insuportable, com per retirar l'escó a un diputat elegit democràticament? Recordem-ho. Recordem que el Tribunal Superior va condemnar Juvillà a 6 mesos d'inhabilitació per desobediència en no despenjar llaços grocs del despatx de la CUP a la paeria de Lleida en període electoral. 6 mesos d'inhabilitació i una multa de 1.000 euros per penjar aquests llaços grocs per demanar la llibertat dels presos polítics a la finestra del seu despatx. També és mala sort que un inspector de la Junta Electoral passés per Lleida l'únic dia que no hi havia boira. Normalment la paeria es veu així, des del carrer. Llavors no hi hauria delicte, però en fi. A més, tot això va passar durant unes eleccions espanyoles en què la CUP ni tan sols s'hi presentava. Però, en fi, són coses que passaven abans, el 2019, a la prepandèmia, quan els que es tractaven com a infectats eren els que duien o penjaven llaços grocs. Mireu com eren les coses abans del Covid, que si anaves amb mitja cara tapada t'acusaven de ser un CDR. En fi, Pau Juvillà no ha pogut ser avui al Parlament degut a problemes de salut, però de moment manté el seu escó perquè el reglament del Parlament requereix que la sentència sigui ferma. I el Suprem encara no s'ha pronunciat al respecte. Però això no atura la Junta Electoral. La setmana passada, la Junta Electoral, tot i estar a l'espera del recurs al Tribunal Suprem, ja va deixar sense efecte la credencial de Juvillà i va expedir la de la seva substituta. Com es nota que el president de la Junta Electoral havia estat magistrat del Suprem? Del sector conservador, saps? Són carn i... anava a dir cul i merda. Per sort no ho he dit. Són carn i ungla, Llavors, la Junta Electoral ja s'anticipa a les decisions del Suprem. Per cert, el president de la Junta es diu Miguel Colmenero y Menéndez de Luarca. Típic cognom de rider de Globo, saps? Recordem que la Junta Electoral és un òrgan administratiu, no judicial. A la Junta vindria a ser com el jurat del Benidorm Fest. La gent pot votar el seu candidat, però després ells posen el que els dona la gana. L'oposició està en contra de la decisió d'aturar el Parlament i s'han afanyat a criticar Laura Borràs. Així ho veu el diputat de Ciutadans, Nacho Martín Blanco. En la seva lògica, a parer meu, una mica surrealista, podia ser fins i tot acceptable un delicte de desobediència. Però hi ha d'altres que podia estar cometent amb aquestes decisions que crec que són molt més greus, que crec que són una responsabilitat enorme. Per què hi ha nens passant pel darrere? Anaven al zoo d'excursió i s'han equivocat. I la mestra dient, mireu, una espècie en vies d'extinció. En fi, Laura Borràs ha comparegut avui juntament amb Esquerra i la CUP escenificant unitat al moviment independentista, però unitat amb retrets, com sol ser habitual. Si s'haguessin defensat els drets del president legítim de Catalunya, el president Puigdemont, del conseller Lluís Puig, del president Torra, segurament avui la presidència actual ho tindria una mica menys complicat. Aquesta inacció ha donat arguments al Tribunal Suprem per donar per bo que la JEC, la Junta Electoral Central de l'Estat Espanyol, pot treure i pot posar diputats al Parlament de Catalunya. Entre la JEC, l'oposició i el mal rotllo entre els socis de govern, l'ambient és molt tens al Parlament de Catalunya. La veritat és que ara entenc que els funcionaris que no hi volen anar a treballar. Vull dir, s'ha de ser comprensiu amb ells, perquè és un petit infern. En resum, la Junta Electoral i l'Estat espanyol han tornat a imposar-se sobre la sobirania del Parlament. I en Pau Juvillà, molt probablement, perdrà el seu escó, l'escó pel qual va ser votat. Els membres de la Junta Electoral, en canvi, no els ha votat ningú i tenen el seu seient assegurat. Ole tu! Això és el que està passant. Gràcies. Si vols venir de públic, envia'ns un correu a públicep@tv3.cat.
Estem molt emocionats, en Jair no tant com jo, sembla. Sí, però... Perdó, anaves amb en Medvedev, digues la veritat. Sí, perquè sóc mig rus. L'heroi de l'Open d'Austràlia, el guanyador dels 21 grans slams, Rafael Nadal, endavant! Estoy loco por este, mis encantos, su juego tan emocionante. Estoy loco por este, mis encantas, su ritmo tan electrizante. ¿Qué tal? Rafa. ¡Vamos, vamos, Rafa! ¡Vamos! ¡Vamos, vamos! ¡Vamos, vamos! ¡Vamos! Carai, tu! Oh, escolta, m'has posat tan nerviós quan em vaig veure, Rafa. Sí. Perquè, a part d'estar 5 hores jugant a tennis, que jo, per molt que t'agradi el tennis... No. Jo ja cinc... Feu una cosa, 5 hores seguides? No! Encara que sigui la meva cosa preferida. Quina és la teva cosa preferida? S'ha jugat tennis. S'ha jugat tennis. Que parla mallorquí, no me'n recordava. Encara estic cansat de s'ha jugat tennis. Atenes, no. Atenes. Austràlia. Austràlia, tennis, per tennis. Tennis. Sí. És bona, aquesta raqueta, eh? És bona, ja ho veig. Se sap així. Sí, és bona, se sap així picant. Se sap picant. És que en Rafa a mi em va posar una mica nerviós perquè estava tota l'estona picant amb la raqueta aquí, amb el braç, saps, tota l'estona? Sí. Els calçotets, també. Tens com... Sembla que tinguessis un tic nerviós. Suposo que són els rituals de qualsevol tenista. Sí, té molt bé. T'has lesionat, S'arrampa! S'arrampa! Espera, què ets a fer, què ets a fer? Tira enrere. Estac va, serrampa. Però qui... Ai, serrampa. Ai, Déu meu. Home, és que no n'hi ha per menys. 5 hores per derrotar aquell... Encara estic cansat, eh? Sí, encara es m'ofegues. A l'avió? Sí. També se venia cansat, eh? Esbufegant, sí. Bueno, clar, Austràlia està molt lluny, a més a més. Sí. Més... També hi ha una altra rampa. Ja està. Tinc una pregunta per tu, que sempre te l'he volgut fer. Per què fots aquells crits quan li fots patacada a la pilota? Crec perquè s'ha... S'acollona! S'adversari s'acollona, nita! Com es can, com es can! És guerra psicològica, una mica, doncs. Sí, s'ha... No, la veritat és que tens una fortalesa psicològica bàrbara. Sí, no. Sí, que també, tens uns braços. Mira, vols veure? Sí, posa't fort. Hosti, Déu-n'hi-do. Espera, que t'agafarà una altra rampa, eh? No! No passi. Que va molt malament pel cap, això. Se m'ha agafat la rampa, la glute. Però en Rafa és un supervivent. No hi ha rampes que puguin amb ell. Altres coses no, però fortalesa mental en té molta. Molta. I estàs molt orgullós. I dels teus èxits. I ets del Madrid, també. Sí. Alguna cosa a comentar? Sí. Qui hi ha? El banco, su banco y el demás gente. Però un és una marca de cotxes del banc. Picolín. Con un motor más rugente cada día. Ja està, a cobrar, saps? Clic, clic, clic. Sí, fas molts anuncis, perquè tens molt bona imatge, tio. Si tens molt bona imatge, aprofita-ho. S'ha d'aprofitar. Clar que sí. Medvedev, tu creus que fa anuncis? No. Eh que no? No el volen per res, Rússia. Res. Ven a Rússia... I seràs... T'atreves? Ja fa anuncis pel govern rus. Això estaria bé. Això li podrien dir a un ucraïnès, no? Vine a Rússia si t'atreves. Ucraïna no em paga res, no faig broma d'Ucraïna. Sempre cavall o ganador. No sé si.
Ja, ja, ja. Escolta una cosa, quan un partit dura tantes hores, 5 sí. hores, sí. què passa si tens, si t'agafa una... ganes d'anar al lavabo? Em cago. Em cago. A sobre? A sobre. A sobre? Sí, sí, sí. Portes... que portes bolquers? Sí, sí, sí. Oh. Porto ses calçotets d'última tecnologia, high-tech, que ho absorbeixen tot. S'absorbeixen. Calçotets absorbe todo. Com les de Bragas Ponte, però en calçotets. Ai, Déu meu. Escolta'm... Una altra cosa que també em va cridar molt l'atenció. Les fotos que surten l'endemà, sempre surts mossegant la copa. Sí. Per què cony mossegues? Per què no pots deixar de mossegar les coses? És... aquesta és bona pregunta, eh? Sí, sí, sí. És bona pregunta. Perquè m'estan creixent els dents constantment. Sí. Són com hàmsters. Sí. Mi, sí. Jo és esmolar constantment. Constantment és esmolar perquè si no me creixen i se me claven en juniva. Ja, o sigui, no bé. Com els cabells, no, eh? Me cago, nena, me creixen els dents, els cabells no, eh? Els cabells no, no. És veritat, eh? Me cago, va. Nena. Que té una data amb Rafa, eh? Home. Què fas? No, la pilota no. No. Te la punxaràs. No, però m'estaven creixent. M'estaven creixent. Home, Rafa té 30 llargs ja, no? Sí. Vostè? 30... 30 no, 30 i algo. Sí. 30 i algo. També, però és que va començar molt jovenet. Molt. Vull dir, sí. Jo tota la vida recordo aquest noi jugant, francament. Ja estic bonic, no, fart, ja. És que no ha fet res, clar, no ha fet res més que jugar, no? Sí, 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 sí. Jugar i jugar i... I banyar-te allà a Menorca, no? No, a Mallorca, no? Mallorca. Ah! Menorca, Mallorca, s'ha la mateixa cosa per res, quasi igual. Igual no, eh? Però quasi igual, no? Sí, sí, sí. Digue-li a un mallorquí, això. Ja, ja. O un menorquí, que són igual. No, el retiro. És broma, és broma. És des del personatge, eh? Ja me foten la querella tot des del personatge. No, ui, ara. Una altra cosa que ens va quedar molt atenció. Va acabar la final, les seves 5 hores i escaig. Sí. I què va fer en Rafa? Ho vols dir tu o ho vols que ho digui jo? Sí, digues. Digues. Se'n va anar al gimnàs, sí. En Rafa, i va estar muntant en bicicleta estàtica. Jo... aquí ho diu el diari. Aquestes per coses què? No les entenc. No, de veritat, quina mena de ritual tonto és aquest, Rafa? Sí, i a més que jo estava allà, bum, bum, i no anava enlloc, eh? Vull dir que... Per molt que ens fotia, i vinga, fot-li, no anava enlloc, jo, eh? Vull dir, tu et vas orientar cap a Mallorca. Sí, sí. Però no es movia. No se movia. No, no se movia. Deu ser d'efecte d'Austràlia, a l'estat revés, què sé jo. No sé. Ja. No sé, molt no bé, sé. Molt bé. Que, Ara és broma. Ara és broma. Ara és bromes de tenistes, no. Va, també, hi ha bromes... Feu bromes entre vosaltres. Sí, sí. Hi ha una broma de la rampa, ja me'l coneixen. Clar. Hi ha colze de tenista i hi ha bromes de tenista. Sí, sí. I tal, no? Molt bé, molt bé. I en Medvedev, bon xaval, o què? Sí. És un tio... És bon tio, eh? Bon tio. És bon tio perquè... Sant Medvedev... Sí. Sí. Hem viscut moltes coses junts, hem anat d'excursió junts, hem fet tantes coses junts. Ah, sí? Sí. Tenim un grup de música junts. Sí. Tenim, sí. I en canvi li dius, com li has dit? De Medvedev. Bueno, clar. Hi ha confiança, però no saps el cognom. Bueno, és igual. És igual. Què? Molt bé. Rafa, com es fa un... Jo no puc deixar-te marxar sense que m'ensenyis a fer... Pots deixar-me marxar, eh? Un bon drive. No, un drive. Un drive, un drive. Un drive, eh? Sí. S'ha... A veure, un drive. Sí, esquerrà, no? Un drive, eh? Sí, jo també sóc esquerrà. Primer, escalentament. Sí. Vale? Vale. Espera. No, això és per despistar. Això és per despistar el contrincante. Sí. El contrincante se despista. Sí. De... Això sí val. Sí. Val. I contra... I llavors, de sobte... De sobte... Què? És... Sí. No, penso que no es trenca res en aquest plató. No, ja, vale. Voy, eh? Sí. No, però m'has cridat. Ah!
No. Perdoneu. S'ha de tornar a fer. Sense crit, sense el crit, no sembles tu. Vale. Que qui toqui es pelota, li regalo una muñequera, eh? Vale. Vinga, va. Això. Ara ja s'ha anat més refinada. Molt bé. Vinga, anem amb el qüestionari Ràfaga. Vale, sí. Ràfaga Nadal. Vinga, respon-me el primer que et passi pel cap. Què és el pitjor de ser tenista? El pitjor, perdre ses pelos. Quin és el tenista de la història que més admires? Sí, el tenista tenistero. No en sap ni un, és que ni un. Jimmy el tenistero. No, que això... Jimmy el tenistero, Jimmy Connors. Jimmy Connors. El tenistero. No, que això... Sí. Si vaig a Austràlia, què he de saber de la seva cultura? Tenen calçots, també. Sí. I jo és que clar, eh? Si no fossis tenista, què t'agradaria ser? Mira, perlista. Què? Perlista de col·leccionista de perles. Ah, molt bé. Quins són els ingredients de la sobrassada? Sobrassada i pellejo. Ai, Déu meu. I quin és el teu plat preferit de cuina mallorquina? Sobrassada. Sempre pellejo. Clar, perquè la pell no es menja. Ostres, ha estat un honor, Rafa, que ens acompanyis avui. I et desitgem que no sigui l'últim gran slam que guanyis, que en guanyis algun altre. Ara, endavant. 21. Hòstia. Vinga, a veure si ens veiem per... Com es diu? Per Sant Esteve. Sí, o per... Sí. Manacorí. Manacor, sí. Manacor. Molt bé, perfecte. Vine a Manacor i disfruta d'unes bones vacances en... En viajes al con. Tot anuncis, eh? Sembla mentida. No ens ha passat oportunitat. Anem a connectar amb els serveis informatius de TV3 per saber què ens depara el Telenotícies de les 9 abans que te'n vagis, Rafa. Toni Cruanyes, bona nit. Bona nit. Doncs la notícia més important del dia és que s'ha anunciat que s'acaben les quarantenes a les escoles de Catalunya. El govern ha anunciat que, donat que la variant Omicron és més lleu, els efectes negatius d'aïllar tant els alumnes és pitjor que el benefici de frenar l'expansió. De fet, deixarà d'haver-hi quarantenes a les escoles a finals de febrer. I estem pendents a aquesta hora encara sobre les mascaretes. El Congrés dels Diputats ha de decidir aquest vespre si allarga que continuïn sent obligatòries en els espais oberts. Previsiblement, la proposta tirarà endavant, perquè es vota al mateix temps que la paga extra de les pensions. Per tant, difícilment s'hi oposaran al Congrés dels Diputats. Però com lliga una cosa amb l'altra? Això de dir, et poso la mascareta amb la paga de les pensions. Si no hi ha mascareta, no hi ha paga. De veritat? Entra en les mateixes esmenes d'aquest vespre. Per tant, sí, és així. Ostres, doncs... Carai. No sé, és molt fort, no, Rafa? Mascareta de Nadal, con dos meses de garantia. Ell va a la seva. Ai, senyor. En fi, Toni, gràcies i ens veiem a les 9 amb el Telenotícies. Molt bé, bona nit. Gràcies. I ara fem una petita pausa, tornem de seguida amb en Marc Serrats. Gràcies, Rafa Nadal. Continuem endavant fins a les 9, ara està passant. Ara falten 11 minuts, els aprofitarem. No amb en Peyu, tot i que tenim aquí palla i pudor de fems, però no tenim en Peyu, tenim en Marc Serrats. Hem vingut, Marc. Què fas aquí? Sí, un moment, abans d'entrar en què faig aquí, tinc una pregunta que l'he de fer. L'he de fer amb l'entrevista Rafa Nadal. Per què s'ha fet blackface a TV3 amb una persona de Balears? Per favor. No s'ha fet blackface. Per favor, l'ha bronzejat. A quina línia posem el racisme que una persona de Balears ja li pintem la cara de negre? Però què ha passat, loco, tio? Què diu? Però què ha passat? Estava morenet, perquè el Rafa Nadal és molt moreno. Però no podem tapar, té raó. No passa res. Saps a qui s'assembla? S'ha fet blackface. En Miguel Poveda.
El Cantaor. Sí. Ah, sí? Ja. Que és català, no? És de Badalona, sí, sí. Ni puta idea. Vale, bueno. Per favor. La cosa, sí, ja puc abordar el tema, m'havia de treure això de sobre. Avui en Peyu no ha vingut i jo he decidit que em veig perfectament capaç de fer la seva secció, aquesta de comentar notícies desbarcelonitzades. D'acord? Què? Bueno, jo crec que és important recordar que no ens hem de deixar enganyar pel nom Telenotícies Comarques quan ens referim a tot el que no és àrea metropolitana. Sí. No hem de dir a comarques, perquè és despectiu. Sí. Ens hem de referir a territoris desbarcelonitzats. Vale? Val. Perquè no és Barcelona, d'acord? Jo crec que són petits passos que s'han de fer per no ser despectiu. Sí, perquè quan dius a comarques i les poses totes al mateix sac, i les iguales, i les iguales cap avall, en general. No pot ser a... Llavors, no. Molt bé, bé, bé. No, perquè no pots dir que el solsonès és com el ripollès. Mai de la vida. I tots sabem per què. Déu me'n guard a mi de no saber-ho. La primera notícia del vespre que porto és de La Noia Diari, sí, d'acord? I versa així. Anoia Capital? Anoia Igualada. Molt bé. Va! Va! Ja. Ha estat una hora amb un atles de Catalunya aprenent-se les capitals. Sí, segur. Perquè no ha ni processat, li ha sortit. Amb un atles, vull dir, és que així estem, sí, encara. Vale. Després t'explico una cosa que es diu Google i tal, fliparàs. Vale, no, anem a la notícia de La Noia Diari. Diu... Fiqueu-me a l'injerto, anava a dir. El que ha vingut el Rafa Nadal. L'incert. A l'incert. Diu, l'Ajuntament de Montbui, sí, treballa per recuperar i protegir la Torre del Pi. Molt bé. Ampliem un moment la foto, si us plau. Sí. Vale. Què passa? Passa què? No, jo penso, des de la distància i des del desconeixement. Recuperar, d'acord, però protegir què polles has de protegir? Protegir el què? És com que us hi heu posat una mica tard a protegir això, no, canya? Quina remuntada al temps de descompte preteneu aquí? No. Vull dir, no arriben, sé. Arriben no sé. Anys tard. Valorem-ho, perquè segurament sóc jo que tinc una noció esbiaixada del tema, però protegir, poc has de protegir aquí. Bueno, perquè els xavals no vagin a fumar-se uns porros, suposo que ja està. Vale, no, jo he pensat, això és com si la notícia fos... L'Hospital de Montbui treballa per recuperar i protegir la teva àvia, i la foto és aquesta. Vale? Sí. Clar. Però en aquest cas ni recuperar ni protegir. Bueno, clar, no, en aquest cas potser inclús és al revés. Pots arribar a protegir, però recuperar, no sé què dominis molt el paper matxer, no crec que puguis treure'n res de bo d'això. A veure, algú havia de venir a fer la secció del Peyu. Ja. I no quedava ningú clar, més. Sí. Vull dir... Jo formatge no faig, jo faig aquestes bromes, no passa res. Va, anem a la següent notícia, que a mi les coses m'agraden picadetes. M'he endinsat en la secció... Cuidao, compte. Uf, a la tercera. A la secció d'economia del rotatiu Som Garrigues, vale? Les Borges Blanques. Ai... I he trobat la següent notícia a la secció d'Economia. Diu, les cooperatives de Torrebesses i la Granadella confirmen la fusió. Joder, el holding, no? Joder, l'OPA hostil, no, aquí? Aquí hi ha hagut movimients econòmics molt totxos, sí, sí, d'accionistes. Com ha reaccionat l'IBEX? Ha tancat en vermell. No, jo t'ho juro. Jo aquest matí m'he donat un cop quan he aixecat... I era el Nasdaq, que m'he donat aquí en el cap. El Nasdaq és també ser d'economia, de tot, penya. Ja ho veig. No, es veu que la cosa, jo és que m'ho he après molt bé, la cosa va anar així, es va celebrar una assemblea el dia 23 i una altra el dia 25 de gener, tot això, i la notícia diu, ampliem una mica, la notícia diu, en la primera assemblea la fusió es va aprovar per unanimitat i a la segona per una àmplia majoria de 58 vots a favor, un vot en contra i dos abstencions. Què va passar entre la primera assemblea i la segona assemblea? Que hi ha una persona que es va girar, que va dir no, va dir ja no vull saber res. Què va passar? Enveges? Punyalades? Bueno, què va passar? Home, a la Granadella jo diria que punyalades. La Granadella va molt a saco, no? Però jo pensava que clar, les cooperatives és com que... Si tu ets d'una cooperativa, com sí, que has de cooperar.
que no pots no cooperar. Sí, però les cooperatives es voten, justament. Aquest és el problema. A TV3 s'ha dit avui, el problema és que es vota. Com sempre, el problema és la democràcia i no poder fer blackface a la tele. Vale, no, dic, estaríem davant d'una trama de Succession, de la sèrie Succession, però a la catalana? Bueno. No sé si dona per una temporada, això. No, bueno, mira... Ha canviat el vot d'una persona. D'una temporada no, dona per més, perquè això ja existeix i es diu Nissaga de Poder. Succession a la catalana. Vam ser els primers mira, a fer Succession, mira. I es deia Nissaga de Poder, sí. I era millor perquè tenia corruptela, gent dolenta, sí. I a més, germans follant entre ells. Sí, va ser... Ah, era una altra època, però no sé si escàndol, recordeu, època, Nissaga de Poder, sí, que sí. Era... Germanet, vine aquí... Sí, però no es veia. Era un tema. No es veia, no? Era tot... No, era fora de plano. Off-screen. Va, sí. No, anem a la següent notícia, ara, gentilesa del portal, a mi m'agrada molt aquest diari, el Garrotxí. Capità, la Garrotxa. Olot. Molt bé. Aquesta era fàcil. Mira, diu així, finalitzen les obres de millora del carrer Llevant de la zona de la Roureda, d'acord? Aquí podem veure la fotografia, el resultat final de les obres. A veure, jo crec, honestament, crec que la millora donarà molta vida a aquesta zona. Serà un nou eix. El Broadway de la Roureda serà això. Ara sembla que no, però gràcies a això ara començaran a ficar-se establiments aquí, negocis, la Diputació hi muntarà un teatre. Serà un hub. Serà un hub de la Garrotxa. Sí. Observem, per això, el rivet d'or d'aquesta modificació, que és col·locar-li en aquest tram de carretera un reductor de velocitat amb un pas de zebra, sí. Que serveix perquè la gent pugui transitar de forma còmoda i segura des d'aquest tancat a mà esquerra a l'absolut no-res de mà dreta. Vale? Ei, on vols anar? Mira, me'n vull anar una estona a prendre pel cul aquí. Doncs creu en seguretat per aquí i allà fes el que vulguis. És broma. M'he documentat. No vull faltar jo aquí. No. És broma. El pas de zebra connecta amb el camp de futbol principal amb el camp d'entrenament que està a l'altra banda. Molt bé. I convé un reductor de velocitat perquè a la Garrotxa ja sabem que condueixen una mica passat. No. Fem l'última. No, ho ha dit ell. Comentari absolutament gratuït. No, és gratuït. No passa res. Que el programa no endorsa. Posa'm el cor. Gràcies. Anem a l'última, que és de ciència. El progrés no para i es pot constatar amb aquesta notícia del portal Som les Franqueses, d'acord? És les Franqueses del Vallès. Molt bé. Vale? És molt... el Vallès Oriental, Granollers. És molt hardcore aquesta notícia perquè és les franqueses crearà un banc d'ADN de gossos per evitar les caques al carrer. Wow! No. Yeah! Science, bitch! A les franqueses. Science! Estan jugant a ser Déu, a les franqueses. Què vol dir un banc d'ADN de gossos per evitar que... Vol dir que modificaran genèticament els gossos perquè facin caca al lavabo i tirin de la cadena? No. I vaig ràpid perquè ens queda un minut. Diu, la principal novetat serà la incorporació d'un banc d'ADN que ha de permetre identificar l'origen dels excrements que hi hagi a la via pública. Hi haurà una brigada... Tots els científics rastrejant, traçant rastrejos de caca perquè tu et puguin fotre una multa, tio. Senyor, i hi haurà el gos assegut allà un estrat i el fiscal... Vostè va cagar al parc dels Mil Pins el 4 de gener a les 3 de la tarda. I el gos... I un traductor... No, senyor fiscal! I... Ai, com m'explica això? Pam! Una anàlisi de caca! Sí, senyor. La caca! A més, és reincident. És igual. Mira el gos, mira la foto del gos. Mira la foto del gos al final. No ha sortit la foto. Mira, a l'Odin tancat. Ens havíem d'anar. Gràcies, Marc Serrat. Gràcies.